Hola, benvinguts al microclub d'anime i còmic de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Soc en Joan Falcó, conductor d'aquest club. Aquest cop us parlaré del món audiovisual de Marvel. Les pel·lícules i sèries de televisió de l'univers de Marvel s'han convertit en un succés mundial en els darrers anys i en estrenes esperades per afeccionats en tots els països. Donem un cop d'ull a com han passat del món del còmic a l'imaginari de tot el planeta. Les pel·lícules de l'univers Marvel, en anglès Marvel Cinematic Universe, abreujat MCU, són una sèrie de pel·lícules de superherois nord-americans basades en els personatges que apareixen en publicacions de Marvel Comics. Les pel·lícules s'han anat presentant en diverses fases. La primera cinta a l'univers cinematogràfic de Marvel va ser Iron Man, a l'any 2008, que va ser distribuïda per Paramount Pictures amb Iron Man 2 el 2010, Thor el 2011 i Capità Amèrica el primer Venjador també del 2011. Universal Pictures es va encarregar de l'Increïble Hulk el 2008. Walt Disney Studios Motion Pictures va començar a distribuir les pel·lícules amb The Avengers, que va concloure la fase 1 de la franquícia. Iron Man 3 del 2013 és la primera pel·lícula de la fase 2, seguida per Thor el món fosc, també del 2013, Capitán Amèrica el soldat d'hivern 2014, Guardianes de la Galàxia també del 2014, Avengers l'era d'Ultron del 2015 i Ant-Man també del 2015. Capità Amèrica Guerra Civil del 2016 és la primera pel·lícula de la fase 3 de la franquícia, seguida pel Doctor Strange. En el 2017 hi han 3 pel·lícules: Guardians de la Galàxia volum 2, Spider-Man Homecoming i Thor Ragnarok. En el 2018 passem a 4: Black Panther, Venom, Avengers Infinity War i Ant-Man and the Wasp. El 2019 tenim Capitana Marvel, Avengers Endgame i Spider-Man Lluny de casa. Hem de dir que les primeres 3 fases, des de Iron Man del 2008 fins a Spider-Man Lluny de casa del 2019, han estat anomenades la saga de l'infinit. La vídua negra del 2021 és la primera pel·lícula de la fase 4 de la franquícia. L'han de seguir Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings, Eternals, Spider-Man No Way Home i el 2022 dues pel·lícules, Doctor Strange i el multivers de la bogeria i Thor Love and Thunder. L'UCM es va expandir per primera vegada a la televisió amb la creació de Marvel Televisió el 2010, produint 12 sèries amb ABC Studios des de setembre del 2013 fins a octubre del 2020. Es van estrenar per a televisió a ABC, per servei de streaming a Netflix i Hulu i cable a Freeform. Les sèries d'ABC es van inspirar en les pel·lícules i en els seus personatges, amb el nom de Herois de Marvel. Totes les sèries estaven connectades sota el nom de Els Defensors. Marvel Studios va començar a produir les seves pròpies sèries el 2018 pel servei de streaming Disney Plus per estrenar el 2021. Marvel Studios es troba desenvolupant 12 sèries i un especial. Totes aquestes sèries estan basades en els personatges de suport de les pel·lícules. Les sèries de televisió estan formades per 2 blocs. Un primer de Marvel Television, amb les sèries d'ABC, Agents de S.H.I.E.L.D., Agent Carter e Inhumans, les sèries de Netflix, Daredevil, Jessica Jones, Luke Cage, Iron Fist, The Defenders and the Punishers i les sèries de Freeform i Hulu, Marvel's New Warriors, Marvel's Cloak and Dagger, Marvel's Runaways i Hellstrom. El segon bloc és el de Marvel Studios, amb les sèries de Disney Plus, que hem pogut veure de moment WandaVision, The Falcon and the Winter Soldier i Loki. La línia temporal d'aquest univers, segons Marvel, començaria el 1943 amb Capitán Amèrica el primer Venjador, la pel·lícula del 2011, i ens duria fins ara al 2024, amb Spider-Man Lejos de Casa del 2019. Podeu consultar de color blau les pel·lícules i de color negre les sèries de televisió dins aquesta línia temporal. Fins aquí aquest microclub d'anime i còmic dedicat al MCU, l'univers cinematogràfic de Marvel. Gràcies a tots i bona sort!